El govern ha obert un expedient a 12 locals de Magaluf perquè podrien haver incomplert el decret llei contra el turisme d'accessos. Els 12 establiments d'aquesta zona turística de Calvià s'anunciaven a dos webs que publiciten el consum d'alcohol. El decret llei contra el turisme d'accessos per la qualitat de zones turístiques va entrar en vigor, recordeu, aquest mes de gener. Tipifica com a falta greu casos com els detectats a Magaluf aquesta setmana de publicitat de consum d'alcohol i ho sanciona amb multes que van dels 6.000 als 60.000 euros.